com dir, una cosa local provinciana amb la globalitat que ha de ser o en anglès o en castellà. I per tant doncs, hi havia com aquesta inquietud. L'Amadeu Abril van a veure a l'Albinyà, tots tres van quedar finalment per dinar. Jo crec que al voltant d'una taula s'arreglen moltes coses i en aquest cas, amb un dinar, el senyor Parellà de Barcelona doncs, es va posar fil a l'agulla. I a partir d'aquí, doncs, o el cop d'estat o la revolució popular, que cadascú ho interpreti com vulgui, però la qüestió és que tot es va moure de tal manera que va anar lligant, va anar encaixant i així com recentment vam assistir al fracàs de l'Estatut, doncs, en aquest cas hi ha hagut l'èxit del PUNCAT i per tant és una alegria. En el llibre recull una frase que em va dir en Vicent que el PUNCAT no és Fresno. Fresno és allò de les eleccions catalanes que quan ja estava fet i que també lliga una mica amb el que deia ell que els catalans ens precipitem i ens avancem. Són dues maneres de fer les coses. Com amb les eleccions catalanes no s'han fet prou bé les coses i no ha sortit, també és cert que hi va haver una pressió internacional per part de l'Estat perquè no hi hagués aquesta representació catalana, i en canvi amb el PUNCAT o estaven despistats, i aquí és on ve també més política. Acabaven d'haver les eleccions del 14M, Aznar va perdre el govern contra tot pronòstic, per tant els ressorts de l'Estat no van poder fer l'oposició que sí que han fet finalment amb el tema de les eleccions catalanes esportives, i va haver el canvi de govern. En el canvi de govern, Zapatero i el Talante, un dels gestos que fan és de tirar endavant el PUNCAT. La coincidència dels astres fa que el ministre d'Indústria de l'època no sigui en José Bono, per dir-te alguna cosa, sinó que sigui un català que és José Montilla, i Montilla deixa que això prosperi, no hi posa resistència i així es van anar fent les coses. Per tant, també una de les curiositats del llibre és que en algun mitjà de comunicació es va arribar a presentar Montilla com un independentista. La premsa de Madrid va presentar Montilla com un independentista perquè havia deixat que prosperés el PUNCAT. Hi ha anècdotes, com per exemple que cat en anglès vol dir gat, i els senyors d'Alicant, que tenen una lògica de negoci i de que difícilment hi hagi gent que es mogui per un domini d'un país, veien que aquí algú els volia vendre una moto i és, escolti, vostès ens estan enganyant, no volen un domini per Catalunya, ni per la cultura, ni per la llengua, vostès el que volen és un domini per pàgines de gats. I això en alguna reunió d'Alicant es va arribar a plantejar de manera seriosa i es veu que l'Amadeu Abril va agafar una foto de la seu de l'Institut d'Estudis Catalans i els hi va enviar per correu electrònic i va dir, escolti, això fa no sé quants segles que hi és. I aquí hi ha una entitat que defensa un país que té una cultura i una tradició i una llengua que fa no sé quants segles. Vostès no hi seran i encara aquí hi haurà un català defensant el català, la llengua, encara hi serà aquest edifici. Per tant, això no és una qüestió de gats, això és una qüestió de cultura. Després va haver un episodi que quan semblava que ja estava fet el PUNCAT i que s'havia d'aprovar, hi havia una altra candidatura de domini que és la de XXX, que és per les pàgines de sexe, que també es va presentar per tenir un domini, i com que totes dues candidatures, les del PUNCAT i les del .xxx, es van presentar en la mateixa sessió, en la mateixa votació, el govern de Bush va pressionar molt Alicant per evitar que això prosperés, perquè volia dir obrir la porta a continguts o concentrar tots els continguts que ja hi són